Fins ara, la ciència ha ubicat sempre cada part del cervell amb unes funcions determinades, però el que ens estem trobant és que realment, entre moltes cometes, no és així, sinó que el cervell funciona per circuits o per xarxes. Llavors, quan esperem tindre unes funcions alterades perquè trobem un focus epilèptic a nivell frontal, això ho hem de ficar en dubte i sempre veure si realment és així, que normalment quadra, però pot ser que hi hagin altres funcions també implicades o alterades amb aquell focus. Per això que dèiem, el cervell al final funciona amb xarxa, amb diferents circuits, i això també ens facilita la rehabilitació, perquè si una part no pot assumir una funció, tot el que hi ha al voltant intentem que assumeixi aquella funció. Hi ha persones, per exemple, en el cas d'altres patologies, que poden viure perfectament amb un hemisferi, que els hi falta la meitat del cervell. Al final, aquell hemisferi acaba compensant tot el que feia l'altre. El cervell ens dona molt de joc, és l'òrgan més complex que tenim, però és un òrgan plàstic i podem allargar tal i com vulguem i assumir tantes funcions com vulguem, sempre dintre dels límits que la pròpia biologia ens permeti i el propi dany cerebral que hi hagi ens permeti.